Hola de nou, nassos! Com va? Avui us vull presentar un atleta molt especial amb discapacitat visual. Hola, em dic Anna Selvi, tinc 22 anys i actualment doncs, soc estudiant d'Educació Social i a més em dedico a l'esquí paralímpic. I bueno, vaig començar a córrer com un hobby amb els amics i això és tot. Anna, explica'ns, com t'estàs preparant per córrer? Doncs, quan surto a córrer normalment ho faig totalment per hobby, perquè no és una cosa a la que em dediqui. Llavors, bueno, és una manera també de desconnectar, doncs, 2-3 dies a la setmana, surto a córrer mitja horeta, una hora, hora i quart, depèn del dia. I normalment hi ha dies que surto sola i hi ha dies que surto amb amics, no? Que sempre va millor. I quins llocs recomanaries a una persona amb discapacitat per entrenar abans d'una cursa? Que, bueno, jo no penso en persona amb discapacitat, perquè crec que... O sigui, directament no m'agrada la paraula discapacitat, perquè tothom tenim una discapacitat en general. Qui no li falta una cama no hi veu, i qui no, doncs, va amb ulleres, i si no, doncs, li falta un dit. Llavors, ho faria més per nivells. Qui no ha començat a córrer mai, doncs, començar per un lloc planet, no? Com és per la Barceloneta, o la Diagonal, és igual, i conforme doncs, vas aprenent o vas agafant més ritme, doncs començar a anar per llocs que hi hagi més pujades, també són les pujades del Carmel, si tens molt nivell, no? O buscar el paral·lel, que fa una miqueta de pujada, però sempre per nivells. La discapacitat considero que no té res a veure. Va, Anna, i què li diries a la gent perquè vingués a participar? Que està oberta a tothom, que és una cosa superfàcil, molt planeta, i que és per gaudir-la, és una gran festa, i animo a tothom que sigui amateur, que es dediqui professionalment, com si la vol fer caminant, que vagi i ho gaudeixi. I acabem tots junts el 2015. Doncs ja ho veieu, nassos. L'Anna ho té claríssim. Ella no es vol perdre aquesta edició de la cursa dels nassos. Tu tampoc, oi? Va, home, anima't, que encara ets a temps d'inscriure't. I recordeu, tota la informació, si ja us ho sabeu, barcelona.cat/cursanassos.